moment! Atureu-vos! Pareu! Es pot saber què feu? Aquesta és l'escena final del capítol. Fem-ho bé i comencem des del principi. Avui, a Caçadors de Bolets, cuinarem a foc lent els exemplars més preuats de la marató. Recorrerem indrets estratègics del territori a la recerca d'aquestes espècies úniques i saboroses. Ja estic salivant. Beetle és un consellerus governatius, conegut popularment com a conseller de governació. Càmera, una mica més amunt. Ara. La recaptació de fons de la Marató és possible gràcies a la participació directa i activa de més de 2.600 persones voluntàries vinculades a més de 250 associacions de voluntariat. El dia de la Marató, aquestes persones voluntàries, formades i coordinades pel Departament de Governació i Administracions Públiques, atenen les trucades des de les diferents seus telefòniques. Gràcies, conseller. Als seus peus. Cada peça clau de la marató surt a la llum en el moment precís. Espera, aquí hi ha alguna cosa. Nois, tireu-me un cable. Molt graciós, era una frase feta. Volia que m'ajudéssiu, home. Fixeu-vos, un altre element imprescindible per la marató. Curiós exemplar. Té tots els números per acabar el cistell. I si el freguem una mica? Telefònica, per atendre les més de 160.000 trucades que es fan per fer donatius a la Marató de TV3, posa a la disposició una sèrie d'infraestructures de telecomunicacions. Entre elles són més de 1.000 línies de telefonia fixa, 50 línies de telefonia mòbil Movistar i 115 línies ADSL. Tot això per fer els donatius en el número 905 11 12 13. 12 i 13. Heu apuntat el telèfon? Ho veieu? No som al bosc, més aviat a la jungla. Això és perquè hi ha ingredients de la marató que sobreviuen lluny dels arbres. És el cas d'exemplars tan sofisticats com aquest. Cosí del camagroc com a mínim. La Caixa organitza un any més tota la logística de recepció i gestió dels donatius, posant al servei de la marató no només tots els mitjans tècnics necessaris, sinó també la col·laboració desinteressada de 700 voluntaris de la nostra entitat. A més de per telèfon, les aportacions es poden fer a través dels 3.400 caixers de Servicaixa que tenim a Catalunya i també a través de la pàgina web a internet de la Caixa. Són trucades que ajuden els que pateixen una malaltia minoritària. Despengeu el telèfon, que no costa gens. PricewaterhouseCoopers. Deu ser el nom científic del bolet. PricewaterhouseCoopers supervisa que tot el procés de les donacions sigui del tot transparent. En primer lloc, verifiquem que les donacions han passat tots aquells controls prèviament establerts i han estat ben revisades. Finalment, validem que els diners aportats a cada un dels projectes siguin aquells que prèviament han estat fixats per al patronat de la Fundació. I els diners serveixen per investigar i portar nous tractaments als afectats. Totes les peces que hem trobat avui són indispensables per completar el gran puzzle solidari que és la marató. Avui tu també pots fer un petit pas per la història i un gran pas per la solidaritat. Truca a la marató.